Keita va jugar 40 minuts de la victòria de Mali sobre el Txad, 2-1. Dos gols, els va marcar un altre Keita, Sevilla i Keita. No, sí, me tira per la boca. Me tira per la boca, potser. Molt bé de Piquera, passava enrere, la pilota queda solta, Llorente, al peu d'Iraola, la pilota no l'acaba de rematar ningú, mira, va treure la Torella i finalment ha estat Torella ja qui l'ha pogut treure d'aquesta zona. Ara baixa Eto'o a contestar que no ha donat avantatge a l'àrbitre i un dia no li explica que a més el que està fent és que entra Sergi Busquets perquè el Barça està jugant amb un jugador de menys. Clar, estava jugant amb 10, ara diu l'àrbitre que es faci el canvi, però ja s'ha fet. Ha estat més ràpid i més llest Sergi Busquets, ha fet el canvi ràpidament, per tant ja està Sergi Busquets sobre el terreny de joc. Sergi Busquets li deia algú Pere amb els discs canvi de posició, tu i jo canviem la posició, no sé si es referia a Víctor Sánchez. Normalment hauria de buscar. Està fumant, no?